Vostès tornaran a la pantalla del referèndum? Tenint no... en compte que no està cremat, és a dir, que... La no, no està cremat, no està abordat, de fet. No? Jo no crec que sigui una pantalla, i estic convençuda, per altra banda, que és que no l'hem abandonat mai. És a dir, el referèndum eh, l'hem batallat des de Catalunya, des de diferents formacions i sensibilitats polítiques, l'hem demanat a l'Estat, per activa i per passiva, i sempre se'ns ha negat en les passades eleccions del 20 de desembre, a nivell de l'Estat, hi va haver una formació política, que és Podemos, que va plantejar el referèndum com una possible sortida al no? conflicte que existeix en aquests moments entre Catalunya i entre, entre l'Estat. I potser per això se n'ha tornat a parlar, però és que jo crec que no hem eh, abandonat mai la idea eh, òptima que des de l'Estat pugui haver un oferiment de celebrar un referèndum a Catalunya. I estem disposats a parlar-ne, i s'ha dit també des de moltes eh, òptiques polítiques, estem disposats a parlar-ne tant de bo se'ns fes aquest oferiment, però no es fa, no se l'espera, tampoc, a tant ordre dels, dels darrers aconteixements. No? Per tant, nosaltres continuem eh, decidits i determinats a tirar endavant el nostre full de ruta, i és el que estem fent. I això és perfectament compatible amb dir si en algun moment, des de l'Estat es diu estem disposats a parlar de referèndum, doncs la nostra obligació és seure i agafar-nos en aquesta idea. Per què? Doncs molt senzill, perquè sabem que a Catalunya hi ha un 80% de la ciutadania que està per fer un referèndum i un 87% que manifesta que acceptaria el resultat d'aquest referèndum fos quin fos aquest resultat. Per tant, només amb això el govern de Catalunya ha d'estar necessàriament en predisposició d'abordar aquest debat si es produeix